Copa Blava, fet a Barcelona en 1903, potser és una de les més enigmàtiques de l'exposició. A sota de la Copa Blava, el que descobrim és dos personatges, no un, sinó dos personatges superposats, dos personatges masculins, que són l'arquetip d'aquest moment de l'obra picassiana. El que és més curiós és que els dos personatges estan pintats en una paleta blava. És a dir, així com en altres obres, Picasso sí que està modificant la seva paleta i parteix d'una paleta molt més polícroma i l'acabarà cobrint amb una capa blava. En aquest cas, totes les capes superposades són blaves.